Finalment, la tempesta ha descarregat aquesta hora baixa la mà, però avui de matí la pitjor part se l'han endut les pitiuses. Fins i tot ha fet que la bruix d'ànima nau. Efectivament, a les Pitiuses ara s'ha viscut una hora baixa bastant tranquil·la, però al matí ha estat molt mogut, amb tempestes molt intenses en alguns punts d'Eivissa i també de Formentera. Això ha estat al migdia, quan al nord d'Eivissa, sobretot, hi ha hagut tempestes molt fortes. A Sant Joan s'han registrat una tempesta de 52 litres per metre quadrat. Això sí, no ha tingut incidències en aquest punt i tampoc a la resta de les Pitiuses. També s'ha viscut una tempesta molt forta a Sant Miquel, on hi ha hagut molta pluja, i també una tempesta de 10-15 minuts de calabruix que ha deixat tots els entorns inundats. Escoltem alguns testimonis dels veïns i comerciants d'aquesta zona. Ostres, doncs de sobte ha començat a fer dos trons i ha començat a ploure una miqueta de vent i de sobte una granissada. No ha durat molt, ha durat uns 15 minuts la granissada, però l'aigua era forta i era guapa. Granizo, sí, esta mañana se ha liado mucho, por aquí no se podía ni pasar, no teníamos ni acceso, pero bueno, ha pasado rápido. Este es Ibiza y Ibiza pasa esas tormentas, luego se pasa rápido. A les Pitiuses les pluges s'han concentrat de vers al migdia. La tempesta ha entrat per Sant Antoni, on han caigut prop de 10 litres per metre quadrat en un fort aiguat de vers la una de l'hora baixa que ha sorprès els banyistes que es trobaven a la platja de Serenal. Les precipitacions més intenses s'han registrat, però, en aquella mateixa hora, al nord d'Eivissa. L'Observatori de Sant Joan ha registrat fins a 46 litres per metre quadrat a la una de l'hora baixa i 52 d'acumulat tot entre la una i les dues. A Sant Miquel han caigut forts xàfecs que per moments han estat també de calabruix. S'han registrat vents de fins a 55 km per hora i també pluja de certa intensitat en altres punts d'Eivissa i Formentera. Amb tot, la situació ha tornat a la calma i ja fora de l'alerta taronja.